Ferragut, soc tècnica de dinamització sociocultural en CEAR País Valencià i us vull contar un poquet el que perseguim en l'activitat venint a la piscina o la col·laboració que compartim tots els anys en Corbera. Degut a la pandèmia, com tots i totes sabeu, l'any passat no poguérem fer cap activitat de dinamització pràcticament, no mantinguérem la col·laboració, però aquest any, gràcies a Menxo, a la regidoria i a l'Ajuntament de Corbera, hem tornat a mantenir la col·laboració anual que fèiem, en la qual se'ns dona accés gratuït a la piscina a un grup. En aquest cas, este any seran grups reduïts de persones que viuen amb nosaltres en l'àrea d'acollida del CEAR de Cullera. CEAR és una ONG, Comissió Espanyola d'Ajuda a les Persones Refugiades, i en concret nosaltres ací al País Valencià estem en València en un total d'unes 83-84 places, en Sueca un total de 80 places i en Cullera un total de 86 places aproximadament. Són persones que nosaltres atenem en l'àrea d'acollida solament. Jo m'encarregué de fer el programa de dinamització sociocultural en activitats que van des d'activitats eixides culturals, un programa esportiu, col·laboració en associacions i en entitats locals, en l'administració pública per a buscar la col·laboració i crear xarxa a l'entorn on les persones que atenem estan recollides. Fem un munt d'altres coses, fem activitats de sensibilització i de participació ciutadana i una de les activitats estrella bàsicament de l'estiu és aquesta, és vindre a la piscina de Corbera que ens acollís tots els anys d'una forma meravellosa i la veritat és que per a les nostres persones, les persones que viuen amb nosaltres és una meravella poder vindre per almenys un dia a la setmana i disfrutar de les instal·lacions. Els objectius que perseguim, com ja he dit, en aquesta activitat en concret, són conèixer l'entorn més pròxim, ja que nosaltres venim de Cullera, crear xarxa als pobles del voltant i amb associacions, entitats, l'administració pública, millorar un poc les habilitats socials i personals de les persones que nosaltres atenem, perquè en aquest moment el perfil que tenim són xavals molt joves, venen en històries molt complicades darrere i una motxilla molt carregada en moltes ocasions, la veritat, i pretenem un poc també millorar en aquestes activitats la salut física i psicològica de les persones que atenem, sobretot. També moltes persones no saben nadar en moltes ocasions i aprofitem aquests espais per a fer alguna classe de natació improvisada o per a, mitjançant xocs d'aigua, d'interacció i tal, ensenyar-los un poc a mantindre's en l'aigua, nocions bàsiques de natació, etc. I un llarg etcètera. La veritat és que treballem molts objectius específics venint a activitats com aquestes i estem molt agraïdes, la veritat. I res, esperem poder repetir més anys i esperem que el poble estiga content amb la nostra vinguda, igual el mateix que nosaltres estem de contentes en poder vindre i gaudir i compartir espais i realment al final fer xarxa, que és de lo que se trata.